Les seues recomanacions i opinions són seguides per multitud d'internautes. Parlem d'una blogger dels Estats Units que és experta en gastronomia i que estos dies visita la Comunitat Valenciana i s'ha deixat seduir per dos dels productes més nostres, l'arròs i la xufa. Primer cal atendre bé. El bomba aguanta la sobrecocció. És a dir, tu vols passar 3-4 minuts i no es passa. I will explain in English. Fer la foto i enviar tota la informació amb només un clic. Una lliçó magistral de l'arròs que farà la volta al món gràcies al blog d'esta reconeguda periodista americana. Ella és la vista, l'oïda i el gust de milers d'internautes que tenen per a triar. I've had sardines grilled and cured. I've had tuna cured in salt. I've had, bacalao. Addicta confessa les tapes i la paella, el que en realitat li ha conquerit el paladar és I love horchata. I think it's an excellent drink. I want to plant it in the U.S. una taula oberta i gratuïta perquè qualsevol puga conèixer la gastronomia valenciana a colp de ratolí.